Avui parlarem de Rodolf Sirera, un home que va passar de fer teatre de resistència a la dictadura a experimentar amb verins, crims i moltes més coses. Rodolf Sirera, el dramaturg que va fer el teatre valencià una sèrie digna de Netflix, però sense Netflix. Bon dia, gent de l'internet. Nosaltres som Emma i Alba i avui us portem una obra que no és qualsevol drama, és el drama amb majúscules. Parlem del verí del teatre, escrita l'any 1978 per Rodolf Sirera. Aquesta obra és com una bomba teatral. Curta, intensa, amb dilemes morals, verí i molts dubtes existencials. I, compte, que no és cap joieta local. Ha estat traduïda a més de 10 idiomes i ha voltat mig món. Sí, com Rosalia, però en versió dramàtica i amb més reggaeton. Però, abans de posar-nos a desmuntar la trama com si fórem el true crime de la dramatúrgia, farem una ullada a qui és aquest tal Rodolf Sirera i com ha arribat a escriure aquesta peça tan explosiva. Entrem en matèria. El verí del teatre és com una bomba de rellotgeria dramatúrgica. Dues persones, una habitació i un diàleg que et deixa amb la boca oberta. No hi ha explosions ni efectes especials, però, ai mare, la tensió psicològica que es cuina aquí et fa suar més que un examen sorpresa. És una obra metateatral, d'aquestes que no només expliquin una història, sinó que parlen sobre el mateix fet de fer teatre, com quan una pel·li et diu que estàs mirant una pel·li. Hi ha només dos personatges, un actor i un marquès una mica passar de voltes. Sirera et convida a pensar on acaba la ficció i on comença la realitat? I què passa quan jugar al teatre es converteix en un perill real? Però no ens quedem només amb això. L'obra gira al voltant de 4 grans temes i t'assegure que cap et deixarà indiferent. Prepareu-vos, que això és fort. L'obra ens deixa anar una pregunta que sona molt profunda, però que bàsicament és: el teatre pot dir la veritat? O dit d'una altra manera, si l'actor plora però només fa veure que plora, és realment trist o està fent postures teatrals? El marquès, que està més obsessionat amb la veritat escènica que un director de mètode en un festival d'avantguarda, vol emocions reals. Reals de debò. I com ho aconsegueix? Doncs molt senzill i molt psicòpata. Li fa veure verí a l'actor sense avisar-lo. Tal qual. Bon vespre, aquí tens la teva copa i el teu paper. Ah, i pot ser et mors. Això ens fa preguntar, fins on pot arribar l'art? És legítim sacrificar una persona literalment per fer una obra autèntica? L'obra ens diu, cuidao, que quan l'art es converteix en una religió dogmàtica pot acabar molt malament, com una performance que se'n va de les mans i acaba en urgències. Aquí la cosa es posa política, o psicològica, o totes dues. Tenim d'una banda el marquès, que representa l'aristocràcia, elegant, intel·ligent i una mica manipulador, com aquell amic que sempre escull el restaurant però diu, decidim entre tots. I de l'altra, l'actor, que ve a ser el pobre, currant, apassionat, però una mica innocent al principi. La relació comença con totes dues històries tòxiques, amb un to de poder, i l'altre obeint pensant que tot va bé. Però l'obra ens regala un gir dramàtic. L'actor comença a despertar, a veure el pastel, a dir, espera, això no era només un assaig? Aquí és on veiem que el poder no sempre va en corones o bastons. A vegades és subtil, psicològic o disfressat de cultura. A veure, pregunta incòmoda. És possible trobar bellesa en allò prohibit? Sí? No? Depèn de qui et mire. L'obra ens diu, mira, el plaer no sempre és juganet, i a voltes, com més es trenca la norma, més interessant es posa la cosa. Com quan tens un gelat abans de sopar, només que així el gelat és un joc psicològic de dominació, manipulació i un actor que no sap si està actuant o vivint. Així és amb tot es desmunta. Estàs veient una obra o una confessió real? És l'actor un personatge o és només ell fent-se passar per algú que fins ell ser ell? D'una banda tenim l'àmbit artístic, ficció versus realitat, representació versus moment irrepetible. Una funció pot ser mentida, però una mentida tan ben feta que t'emociona més que moltes veritats. De l'altra tenim l'àmbit social, on tots, sí, tots representem, que si el somriure a la feina, que si la frase de estic bé quan no ho estàs. Al final, vivim segons un guió no escrit, amb convencions socials com a escenografia i el plaer com a adjectiu final. I així, entre verins teatrals i veritats disfressades, Sirera ens recorda que en el teatre, com en la vida, tots actuem, i alguns fins ho creuen. El verí del teatre no mata, però obliga a triar entre actuar o ser.